Piera comptarà amb una comissaria dels Mossos d'Esquadra. Així s'ha decidit al Parlament de Catalunya després que tots els grups hagin votat a favor, a excepció de Junts pel Sí, que s'ha abstingut. La proposta ha estat presentada pel Partit Popular amb l'objectiu de donar un millor servei i prevenció no només a Piera, sinó a tota la comarca de l'Anoia. Des del grup dels Populars asseguren que els múltiples nuclis i urbanitzacions que conformen Piera i les seves rodalies fan que sigui un territori molt dispers i segregat, on, segons afirmen, els problemes de convivència han augmentat en els últims anys. Amb aquesta mesura, diuen, des del partit s'ajudarà a millorar la prevenció del delicte i la percepció de seguretat per part del ciutadà i possibilitarà, alhora, tenir una capacitat de reacció molt més gran quan sigui necessari. Després d'Igualada, Piera, amb més de 15.000 habitants, és el segon municipi de la comarca en termes de població. La capital de l'Anoia ja compta amb una comissaria dels Mossos d'Esquadra i amb la de Piera es donarà cobertura també als municipis de Masquefa, el Bruc, Hostrets de Pierola, Capellades, Vallbona d'Anoia, La Torre i la Pobla de Claramunt i Cabrera d'Anoia.